Hola, com esteu? Com va? Soc la Laia Malo i avui us parlaré una mica d'aquest llibre, Auguris d'innocència, de Patti Smith, que he traduït i que ha publicat la Breu Edicions, convidada per la Fundació Mallorca Literària, suposadament en el Club de Lectura de Santanyí, però doncs, en les condicions especials que ens trobem, confinada i des de casa meva per totes les vostres cases. Auguris d'innocència és un llibre que Patti Smith va publicar per primer cop el 2005 i després el 2008 amb dos poemes afegits, i és un llibre que deu el títol a William Blake i també una mica l'esperit. És un llibre que, tot i que ens pot semblar fosc, és un esclat de llum per intentar dir que encara hi ha esperança i que si protegim els infants, si protegim la seva innocència, si protegim la seva imaginació, ens en podem sortir i renovar una mica el món. I el que faré, perquè em sembla molt adient, avui 20 de març, és llegir-vos el poema central d'aquest llibre, Birds of Iraq, Ocells de l'Iraq, que és un poema que engloba molt bé l'esperit que defineix tot el recull de poemes. És un poema que Patti Smith va escriure el 2003, quan el seu país, els Estats Units d'Amèrica, van començar a bombardejar l'Iraq i van envair-lo posteriorment. I ella, doncs, davant d'aquesta frustració, indignació, sentiment d'injustícia envers la població civil de l'Iraq, doncs es va sentir empesa a escriure aquest poema. A part, ho fa en un context de començament de primavera, que se suposa que ha de ser un moment alegre, assolellat, amb tot d'ocells que refilen, i ella ens intenta dir, no?, com aquests governs despòtics, etc., tallen les ales dels individus un a un. Llavors el que fa també Patti Smith, que és una cosa que fa amb tot el llibre, és que empatitza amb aquest dolor, amb aquest patiment dels altres, alhora que el transporta a records de dolor personals. I aquí en aquest poema ens parla de com la seva mare tenia atacs de migranya quan ella era petita i com ella s'enfrontava en aquesta frustració de veure la seva pròpia mare passant pena, que és doncs, com el pitjor dels mals. No? Ella alhora també en pateix d'atacs de migranya. De fet, aquest dia 18 de març del 2003, quan es desperta, en té un, n'hi està venint un, i també se'n recorda d'un altre personatge, d'una altra escriptora, Virginia Woolf, que també apareixerà al poema, i que també era una dona doncs, que patia aquesta malaltia. Per tant, veureu que això és un poema llarg on hi ha el sofriment de diverses persones, tot sentit, tot passat pel mateix filtre, però també hi ha aquesta llum de la primavera que, encara que sigui una primavera doncs, violada o massacrada, acaba sortint volant, esclatant, gràcies a la imaginació dels nens i gràcies a la natura, als ocells. Ocells de l'Iraq. El 20 de març, la primavera es desperta. Els ocells callen. Està tornant a passar. M'alço, però no em puc alçar. M'aferro al llit, m'embolico el llençol pel cap. Està arribant una tempesta nerviosa que provoca l'actual font de sofriment, la pedregada, la primavera humana. I jo? Sóc jo. I jo sóc una altra. I ara, ma mare, s'ajup i té arcades dins d'una galleda. El ventilador gira per sobre i els seus fills, en filera, observen vora la porta amb embadaliment científic. Això ja ho havien vist. Ni sopar ni conte. Amartellen la paret els draps molls i els blens amb bàlsam de henna, xupats de suor. Es desferma el vestit d'estiu, la carn desplomada al descobert i udola Jesús, Maria i Josep, el meu cap, el meu cap. Jo, la gran, administro en silenci, obedient, condemnada com ho estic ara, administrar-me.
agafo la tovallola. La tempesta a l'aire també és el meu front. Ahir, el 19, el seu aniversari, el dia de Sant Josep, ella no tornarà, com les orenetes, a posar-se sobre una roca de Capistrano, amb la simetria casual d'un escenari i galeria de tir, caps d'ocell fent xap al cistell de la roba que hauré de planxar. Imatges vibrants, melodies en bucle, la mare que rondina, els nostres jocs de nens. No em podeu dar una mica de pau? No em podeu dar una mica de pau? No em podeu dar una mica de gel? Què fan aquests ratolins salvatges bombardejant el primer dia de primavera? Bagdad, la ciutat de la pau, el califa i el lladre. Recordo nits passades vora el mar. Llegia les ones, però no em vaig aventurar en l'epidèmia de pòlio. Els indis no neden, veneren les marees i ara estan pujant. Virgínia pregant per la nit que es nega a ser negra, car la lluna és del tot plena, vessa a la claraboia, de gota en veus o són ocells? Per què han parat de piular? Quan pararan les arcades? I com s'ho va fer el meu cap per aprendre a nedar? Va passar l'equinoxi. Ella es va encaminar vers el riu. Una carta per a ela, una carta per a ve baixa. De pedra en pedra, la merla de pit blanc i graules estrellades, les algues flotant, el mirall picat, una ullada al passat, una mà tranquil·la que retorça un llençol entre les dents d'ella, suplicant l'amnistia. Xiu-xiuegen, colibris nerviosos, somien amb la residència, Saint-Rémy, la pau impossible, amartella les existències. Brodats inflexibles, safates pintades, l'ambulància esquitxada amb la sang d'en Julian. Espàtula més furiosa. Desprendre's de les possessions. Tallar cabells, tallar cabells. Plantes anuals amb roses, cavallera d'espines que no aturarien de perforar-li la closca. Jardins amb tanques gruixudes, Vanessa al cel, la gran biblioteca vidrada de Thackeray. Va ser un somni. Va ser el seu cap, cap amartellat. I ella es demana, com vaig poder pensar una cosa tan violenta? Com vaig poder pensar una cosa tan violenta? I Buda no era conscient d'Isaïes, i Isaïes no ho era d'Heràclit, encara que tots existiren en el mateix moment. I qui existeix mentre existim? Els dits centímetre a centímetre eixamplen el país del seu llit. Per la trencadissa de la porta vidriera de la biblioteca, farses humitejades amb plors, saliva i suor, ulls desesperats enredats a les heures passen comptes. El murmuri de les fulles, una història del món escrita a les gepes de bèsties malaurades. Els ocells s'estan en silenci, abans no cessen, abans no es trenca la branca. La primavera de l'Iraq es desperta. Les bombes cauen com fruits. Els presseguers que voregen el bulevard de darrere la mesquita en flames. El puput, la tórtora, en xàfecs. Les restes esquitxen els llençols. Els nens es passegen amb pistoles, les dones fan de soldat. I jo no sóc ells, embolcallada amb mussolina, quin call amunt i avall, sense connexió, sense culminar cap acció, sense final, sense final. Per sobre del Tigris i l'Eufrates, helicòpters llancen fullets perquè la gent mengi. Empaperen la lluna, amartellen la ment. A quin segle som? De segur que el darrer, ara que els camells corren alliberats dels vestits brodats i les selles de cuir, els sacs d'espècies i carbasses d'aigua. Ells corren i el sol rebenta. L'anyell de Déu vela. Cabres se separen d'ovelles, els teixeixen les barbes amb mocadors per guarnir sacerdots i fanàtics. Els camells, entre la pols,
impressionats per les pròpies ferides, les ments a tota pastilla, a Taalà, un nom beduí, les orelletes resseguides de pèls que filtren la pols i l'arena, un doble reng de pestanyes arrissades que els protegeixen els ullaços tous de la sorra del desert. El pèl que muden a la primavera va molt buscat per als pinzells dels artistes, d'en Duncan, de la Vanessa. La bandana lligada entorn del meu cap va relliscar i m'encerclar el canell. No podia escriure, no podia copsar ni una cosa sola, ni mot, ni món, sols el temps enfilant granets en un cordill fràgil i llarg. Quan trenques una nuca, alguna cosa para de girar el joier sota la tapa martellada. Ens vam trobar a la cisterna, vam representar la nostra obra, dormírem en una tenda de llençols i vam somiar amb el desert. Sentírem la crida a la pregària i era màgic el cel. Els homes manaven camells. Ens vam agenollar als esbarzers i quan em vaig despertar tenia esgarrinxades els genolls. I mai més serà tan acurada la visió que els somnis poden produir sang, un camí espinós embrossat d'ales. Si ens les enganxéssim als omòplats, segur que volàvem. Seríem lliures, com el puput, com el becut, cantant a la primavera. Que vens, germana meva, que vens. La mare es troba més bé. Ens n'anirem volant, soletes, batent les ales amunt i avall, amunt i avall, desprenent-nos dels jerseis, despullats els braços. Oh, ésser tan petits. Auguris d'innocència de Patti Smith. Gràcies.